I a Sitges, a partir d'ara, els gegants, el drac i l'àliga es guarden en un nou local al costat d'on estaven fins ara, que era l'antic escorxador. L'objectiu és que tant les escoles com la població de Sitges puguin venir a visitar-lo. Per fer-ho, l'Ajuntament ha reformat l'antiga Caixa Penedès i ha aixecat el sostre per poder guardar els gegants drets. El projecte d'adequació ha trigat 3 anys. La imatgeria festiva de Sitges té un nou espai on guardar-se. L'Ajuntament de Sitges l'ha batejat com el nou espai festes, però queda lluny de la demanda de convertir-se en un local on interpretar totes les festes de Sitges. No només la imatgeria de la Festa Major, sinó també el Carnaval, les Caramelles i el Corpus, entre d'altres. La Regidoria de Tradicions i Festes és conscient d'aquesta necessitat, però ha assegurat que és un primer pas. També és una mica una demanda, encara que no és la demanda, diguem-ne, que tothom o la majoria de gent vol, que és el centre d'interpretació de la festa, però sí que és un primer pas per poder seguir treballant per poder aconseguir-ho. No? La idea seria que fos un centre on es pogués explicar i que la gent pogués conèixer tota la cultura popular ciutadana. No només de Festa Major, aquesta seria la idea. El projecte definitiu del Centre d'Interpretació de la Festa encara no té ni data ni espai on poder-se projectar. En paral·lel, la inauguració d'aquest nou espai on guardar la imatgeria festiva ha sortit de la necessitat de reubicar el lloc on es guardava fins ara, que era l'escorxador, perquè la intenció de l'Ajuntament és començar unes obres a l'octubre per convertir l'antic escorxador en un espai polivalent per fer representacions teatrals.